Benvinguts, benvingudes, moltes gràcies per haver vingut en aquest vespre, un any més, un curs més, al concert Pregó, que hem iniciat una mica diferent perquè hem volgut connectar el 75è aniversari, el que vam fer al concert de Sagrada Família, que alguns de vosaltres us he vist per aquí i també us sabíeu la cançó, haguéssiu pogut participar, que vam fer a Sagrada Família. I aquest serà una mica el taló de fons de l'acte del concert Pregó d'avui. Avui, però, l'espai és diferent del de Sagrada Família. Avui ho fem a casa, ho fem més a prop, ho fem en un espai més senzill, però amb les mateixes ganes de celebrar i amb la mateixa alegria de la Pasqua, de celebrar el 75è aniversari i celebrar alhora la Pasqua. El lema que hem escollit és aquest, el de si no ens entenem pel llenguatge, entenem-nos per amor. És el lema és l'amor, i el lema de l'amor té molt a veure evidentment amb el cristianisme i evidentment amb la Pasqua. El llenguatge sovint ens porta a moltes interpretacions, de vegades males interpretacions, i dit estimo no vol dir estimar, no és performatiu, perquè estimar no es diu, es fa. Fa pocs dies, l'exprofessora i també pregonera d'un altre concert pregó, la Margal Saran, que suposo que coneixeu, deia en un article al Punt Avui: viure la Pasqua és creure que la vida i l'amor poden transcendir la realitat, que no és cap ingenuïtat, que és la tasca constant i tenaç de construir un món diferent. L'amor, això ja no ho diu la Mar, això ja ho dic jo també, és la veritable qüestió de la fe cristiana, i la transformació del món a través d'una forma d'estimar és la qüestió essencial de la nostra universitat. Comencem l'acte, o continuem l'acte, presentant el pregoner d'aquest any, si és que necessita presentació. Jo no sé si ara fer aquí el currículum del Lluís Font, que tots coneixeu com a director general, com a professor, com a company, com a professor que va ser meu, seria allargar-nos i ser redundants. Però, Lluís, he d'aprofitar el moment, o sigui, és mi momento ara. Perquè el Lluís va ser el meu professor de història del pensament contemporani. Hi ha dos professors que m'han marcat moltíssim, i un és el Lluís Font, que em va donar, quan tenia 18 anys, història del pensament contemporani a la Facultat de Comunicació. I coses de la vida fan que ara jo t'estigui presentant aquí i que jo doni l'assignatura que tu donaves en aquell moment, que és història del pensament contemporani, que parli dels autors que tu parlaves, i que no és mentida, Jo quan parlo de Mounier o d'alguns autors et tinc present inclús a dins de la classe. No? Jo crec que això és representatiu del que és Blanquerna, que finalment és tradició, és llegat. No? Jo he estat estudiant teu, potser algun d'aquests estudiants que hi ha ara potser donaran història al pensament contemporani algun dia, i m'agrada pensar que en una celebració dels 75 anys es dona aquesta casuística d'estar presentant un professor que per mi ha estat significatiu. No m'enrotllo més, que el pregonés tu. Moltes gràcies per haver acceptat, i quan vulguis. Gràcies, Jordi. Moltes gràcies a la Fundació Blanquerna i al Jordi en concret per haver-me invitat a fer de pregoner, i més en aquest auditori Cardenal Jubany, que per mi té grans records de moments bonics viscuts amb intensitat. Espero que no passi com fa molts anys, quan el rector de la meva parròquia ens va proposar en alguns laics que féssim l'homilia dominical. Ens ho vàrem repartir, i en acabar la missa del dia que em tocava parlar a mi, sa matança m'ho sento bau i em diu: ha estat bé, però ningú ha entès res. Confio que avui no sigui el cas. Amb aquesta anècdota es va acabar la meva experiència de pregoner, per tant haureu de perdonar si més aviat em remeto a la que tinc de conferenciant. La veritat és que la preparació d'aquest pregó ha estat molt fructífera per mi. He rellegit els quatre evangelis amb intensitat, amb passió, i la veritat és que, com diuen els joves, ha estat un xute d'il·lusió, d'esperança, de sentit, de llibertat interior,
en aquest moment que algunes religions o alguns plantejaments tendeixen a maximitzar les regulacions, les imposicions, el fonamentalisme, l'esperit de secta, en l'Evangeli de Marc hi trobes aquella bonica expressió: el dissabte s'ha fet per l'home, no pas l'home per el dissabte. Les normes, les lleis estan al servei de la humanitat, de l'amor, del bé, de la fraternitat. M'he sentit alliberat i per mi només això ja haurà valgut la pena. També he llegit, que no rellegit, el llibre d'Amic i Amat. Confesso que només havia llegit anteriorment fragments del mateix. Jo no sóc místic, però l'abrandament de Llull quan parla de la seva relació amb Déu, de la fe, la passió que hi posa, commou i t'ajuda a veure la vida amb una altra perspectiva. En tercer lloc, he llegit i rellegit textos, assajos, sobre la qüestió que serà central en aquest pregó, que són els pobres, els autòctons, els de cada país, que estan a vegades tancats en un cercle pervers de la pobresa de la qual no poden sortir, els immigrants, els refugiats, els exiliats. Aquesta és la Pasqua d'en Joan. En Joan dorm al banc d'una parada d'autobús a l'Eixample. Havia estat conserge. Pels atzars de la vida s'ha barallat amb la família. Té llogada una habitació en un edifici molt alt, però és inhòspita. Li fa mandra pujar, se sent sol i prefereix estar a peu de carrer i viure del que els veïns li poden proporcionar. La seva mirada, irònica i benevolent, t'interpel·la, et pregunta: per què m'heu deixat sol? També és la Pasqua de la família Hussein. Han marxat de Síria per la guerra. Han travessat el seu país, Turquia, han arribat a Grècia i han començat a caminar pel que es diu la ruta dels refugiats balcànica. Una mena de camí en què centenars de persones de Síria, de Burundi, fins i tot cubans, han emprès buscant el benestar, la salvació d'Europa. Es dirigeixen cap a Alemanya. Com que el ramal d'aquesta via per Hongria, per Sèrbia i Hongria, és molt dur perquè la policia hongaresa maltracta sistemàticament, han preferit el camí de Bòsnia. Però la policia de frontera croata, amb els drons que ha proporcionat la Unió Europea, els ha detectat i els ha fet fora. No sols això, sinó que els hi ha pres tots els diners, els ha deixat sense mòbils i ha estomacat el pare. I ara es troben a Vijak, al nord de Bòsnia. Plou, fa fred i et miren dient: què fem aquí? Aquesta és l'Europa que ens havíem promès? És l'Europa de Llull i dels humanistes? També és la Pasqua de la Consuelo. Ella i la seva filla, petita de 10 anys, viuen en una casa mig enderrocada, talment ocupes. El seu sou precari no li ha permès mantenir la hipoteca i s'ha trobat al carrer. La seva mirada més aviat és de rebuig, d'ira, d'agressivitat, de decepció. I finalment, per no allargar, també és la Pasqua de l'Adil. És un noi amazic de l'Atlas marroquí. Ha estat un mena. Durant anys la Generalitat l'ha protegit en les seves instal·lacions, però ha complert 18 anys i es troba al carrer. No vol traficar amb droga, no vol robar, però s'ha acabat prostituint. La seva mirada, en el fons, té una alè d'esperança. Ha viscut la bondat del sistema, ara es troba al carrer i espera
poder-ho recuperar. Segurament tots vosaltres podríeu afegir molts més relats com aquests, que ens donarien la mesura del món i de la societat que estem vivint. La pregunta és, ens hem de conformar amb la pobresa? És el peatge que hem de pagar pel nostre benestar? Hi ha un determinisme inexorable que fa que d'aquí no puguem sortir? Quin sentit té tot plegat? I més per nosaltres com a creients, com a cristians, que estem vivint la Pasqua de la Resurrecció. Bé, he anat a l'Evangeli, com us deia, a buscar resposta. I la bona notícia és que l'he trobat. Em sembla que l'Evangeli mai decep. Estiguis en el moment que estiguis de la teva vida, sembla que et parli a tu. I si tu vols escoltar el que et diu, que et doni una lliçó de vida. Quina lliçó de vida m'ha donat a mi? 5 pilars. En primer lloc, l'imperatiu de l'amor. Els evangèlics de Mateu i Joan en parlen. Estimaràs el pròxim com a tu mateix. Tal com jo us he estimat, estimeu-vos també els uns als altres. Sempre que ho fèieu a un d'aquests germans meus, tan petits, m'ho fèieu a mi. I tantes altres expressions. L'amor no és un afegit, és el cor dels evangelis, és el cor de la fe dels cristians. Segon pilar, no serviu el diner. Mateu i Lluc, no acumuleu riqueses en aquest món. Ven tots els teus béns i dona'ls als pobres. Qui vulgui assegurar la seva vida, la malbaratarà. La paràbola del camell i l'agulla. Tercer pilar, la veritat ens farà lliures. I aquí penso en la tesi doctoral de l'Oriol Tunyí, que es va centrar en aquests versets de Joan. El qui actua com cal, d'acord amb la veritat. Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Guaiteu amb quina llibertat enraona Jesús. El quart pilar, no tingueu por, Mateu i Joan. Res de tenir por. I això és una insistència al llarg dels evangelis. No tinguis por, no tingueu por. I en un moment en què tots estem espantats per la vida, per les circumstàncies, impressiona això. No tingueu por. Vosaltres sou la llavor d'aquest món. Vosaltres sou la sal de la terra. Vosaltres sou la llum del món. I per últim, tingueu confiança, Joan i Lluc. En el món passareu contrarietats, però tingueu confiança, jo he vençut el món. Tothom qui demana, obté. El qui cerca, troba. I el qui truca, li obren. Bé, doncs agafem-nos en això. Jo he trucat. I ara vull saber, de la mà d'experts, sociòlegs, de filòsofs, d'entesos en el món, què es pot fer amb la pobresa? És que és realment un determinisme? I ho afronto amb l'esperit positiu i alegre de la lectura prèvia, d'aquesta hermenèutica evangèlica. I ara canvio el llenguatge. Vaig a parlar de política. Vaig a parlar de la societat. Hi ha un paradigma neoliberal, fruit de l'escola de Chicago de Friedman i Hayek, que ha marcat les polítiques els últims anys arreu del món. Expressió d'això són els governs de Reagan i Thatcher. Però no només això, sinó que s'ha extès com una onada, traient importància a l'Estat, considerant que no ha d'haver-hi una política fiscal i, per tant, que no ha d'haver-hi una societat del benestar, unes polítiques socials, etc. Això segueix viu. No sé si l'actualitat internacional us preocupa.
El president Milei, d'Argentina, és l'exponent d'això. I com que parla pel broc gros, se l'entén tot el que diu. Per exemple, arriba a dir la justícia social és un robatori perquè a través de la fiscalitat li treuen alguns recursos per assignar-los a altres. I això conculca el principi d'igualtat davant la llei. Això atempta a tots els consensos que havien fet durant anys, la tradició europea de l'estat del benestar. Ell parla de reduir a la mínima expressió l'estat, que es dediqui a polítiques de seguretat internes i cara fora, però que el món privat sigui el que s'ocupi de les qüestions socials. En el fons hi ha una idea darwinista, un darwinisme social. Aquí t'has d'espavilar, perquè si l'estat és massa benevolent, debilita l'esperit i el tremp de la gent s'acomoda i per tant va a remolc. És la lluita dels uns amb els altres el que fa fructificar el talent i l'enginy. Això ha incrementat les desigualtats, ha minvat l'equitat, ha trencat moltes possibilitats d'igualtat, d'accés a la cultura, al coneixement, de promoció de moltes persones. Quan pensem en la pobresa, hem de tenir en compte aquest nivell macro. Ja he dit que Milei ho expressa pel broc gros, però altres són més subtils. Amb eufemismes i amb un llenguatge políticament correcte, diuen coses que van en la mateixa direcció. Les fan digeribles per a un públic que no vol grans problemes i necessita seguretats. El Theodor Adorno, un filòsof de l'escola de Frankfurt, l'any 67 a Viena va fer una conferència molt suggerent que ha estat publicada amb el nom de Aspectes de la nova extrema dreta. Grups socialistes li van demanar una reflexió perquè un partit d'extrema dreta en el món germànic semblava que tornava a aparèixer. D'aquesta conferència destaco dues coses. La primera, que normalment aquests moviments d'extrema dreta o el populisme s'agafen a un problema real. El que passa és que el sobredimensionen, en fan demagogia i el porten en la direcció que ells voldrien. Per tant, hem de saber que hi ha una base de problema, però que hem deixat que el llenguatge, que l'anàlisi el fessin uns que s'aprofitaven d'això al servei dels seus interessos. Per exemple, alguns populistes que es beneficien en el seu món particular de la globalització i l'obertura dels mercats s'han convertit en els paladins de la defensa d'aquells que són antiglobalistes i amb un llenguatge que busca la simplicitat i la connexió ràpida amb l'oient, una mena de comunió espiritual trumpiana entre la gent i ells, ofereixen solucions fàcils a problemes complexos. Això és manipular la inquietud de les persones. I en segon lloc, Adorno diu: aprengueu a distingir el que són els interessos reals dels falsos objectius que sovint prometen les organitzacions polítiques en el món contemporani. Ho va dir l'any 67 i em sembla que és més actual que mai. Bauman, amb un llibret molt encertat, Confiança y temor en la ciudad, agafava aquesta qüestió i la reflexionava i deia: el món globalitzat ha descol·locat molta gent. Alguns s'han quedat sense feina per aquesta obertura dels mercats, per altres han canviat les regles del joc i això ha generat malestar i en alguns casos ira. I aquesta ira es canalitza cap al nouvingut, cap a l'estranger que té algun tret cultural o de manera de procedir que xoca amb la tradició del país d'acolliment. I per tant, malgrat que aquests grups, vinculats a l'islam o qui sigui, no són els causants de la teva ira, contra ells va l'ira.
Per tant, us esteu equivocant. Esteu confonent la causa del neguit, la causa de la pobresa, la causa del malestar, amb un col·lectiu que simplement el que fa és viure diferentment. Adela Cortina, amb un llibre relativament recent, Aporofòbia, el rechazo al pobre, deia que la fòbia al pobre, al que no té recursos, en el fons respon a una psicologia molt ancestral de supervivència que tenim els éssers humans, que busquem relacionar-nos amb aquells que ens poden proveir d'alguna cosa i, per tant, que en l'intercanvi de relació hi ha un guany. En una societat mercantilitzada això s'accentua. I per tant, el pobre, tu presumeixes que no té res a aportar-te. I per tant, surt de l'equació. Ja no interessa. Queda marginat fora. Per què? Perquè t'hi dediques, en tot cas, per filantropia, però no esperes d'ell cap guany perquè consideres, amb aquest apriorisme, que no té res a ensenyar-te. Davant tot això, jo recorro el Josep Maria Esquirol i a La penúltima bondat, l'elogi de la fraternitat. En el seu llibre ve a argumentar que sense fraternitat ni llibertat, ni justícia, ni cap altre valor, ni solidaritat s'aguanta. La fraternitat és considerar l'altre com un igual amb drets a tu mateix, però singular, diferent per la seva vida. No s'ha de confondre la igualtat amb l'homogeneïtat. Són dues coses diferents. Jo tinc dret a ser jo mateix, però alhora tinc dret a unes oportunitats, a una equitat. Aquesta antropologia humanista, moneriana, de Josep Maria Esquirol, crec que és l'alternativa, la sortida, reforçar els lligams, relligar les persones, perquè són les persones al centre de la nostra vida, de la societat, apostar per aquesta visió de la vida i de l'existència, fins i tot amb els pobres, de tu a tu. No és esperar un rèdit en la relació, sinó descobrir persones i descobrir-se un mateix a través dels altres. Com que no tinc gaire temps, la darrera part la faré molt ràpida, que és dos premis Nobel han fet un llibre que es diu Repensar la pobresa, Banerjee i Duflo, on diuen coses absolutament assenyades, tan assenyades que serien aplicables a societats benestants. Una de les coses que diuen és que en la pobresa i sobretot en la seva erradicació, l'educació, la salut i l'alimentació són fonamentals. Ho remarco perquè Blanquerna precisament té estudis en aquestes tres àrees, no només l'economia i la política, repeteixo, l'educació, la salut i la dieta o l'alimentació. Sí que voldria remarcar alguns principis generals perquè em semblen excepcionals. Primer, ens hem de basar en evidències, prou d'ocurrències i d'il·luminacions. Evidències són estudiar fets concrets, experiències, validar-les i aplicar-les degudament contextualitzades a altres entorns. En segon lloc, remarcar el fracàs de les tres I's. I a mi em sembla brillantíssim. Ideologia, ignorància, inèrcia. Les polítiques d'erradicació de la pobresa a vegades estan tenyides d'ideologia. Unes ulleres que et fan veure sempre el que les ulleres diuen, no el que la realitat mostra. Difícilment, amb perspectives marcadament ideològiques, un pot afrontar una realitat tan diferent com és la del nostre món. La ignorància és pensar que tu ja vas sobrat, que en tens prou amb el que saps, que no cal consultar ningú i anar a barraca. I la inèrcia és seguir fent el que es fa sempre. I en tercer lloc, els detalls compten. I això ho relligo amb una reflexió que fa referida a la política, que diu, no calen grans canvis polítics en un país. El que cal és saber aprofitar les oportunitats per desenvolupar projectes en base a evidències que millorin la qualitat de vida de les persones que en el teu país, que a la teva zona, que a la teva regió es veuen afectades per aquesta pobresa endèmica. I també diu, a vegades les millors intencions produeixen polítiques molt dolentes, perquè es malinterpreta la realitat.
i afegeixen: cal esperança, cal optimisme. Sense esperança i optimisme no serveix de res intentar canviar la realitat d'en Joan, que dèiem, de la família Hussein i dels altres. L'esperança dona un to diferent a aquell que actua en el combat contra la pobresa. Li dona una confiança valenta, com deia el teòleg Rovira Velloso, no? Una confiança que el que s'està fent és el que s'havia de fer i que aquelles persones tenen els recursos per tirar endavant. Què vol dir aquest paternalisme de dir els nanos que venen del nord d'Àfrica ja fan prou aprenent català, pobrets? Escolta, que s'ho passin bé. Què vol dir això? Quan el Mohamed i l'Ali tenen unes ganes de menjar-se el món i necessiten que els esperonem i que confiem en ells i que els apretem i que els exigim, perquè venen a l'escola perquè els exigim, no perquè els consentim i diguem d'ells, pobrets, ja fan prou amb el que fan. Conclusió: els països pobres no estan condemnats al fracàs. No hi ha un determinisme. I ho diuen els experts. A mi ja m'ho havia dit l'Evangeli, però ho diuen els experts. Es pot trencar el cercle de la pobresa. L'educació, la salut, l'alimentació i després les expectatives. Jo crec que cal una actitud vital diferent. El Munier parlava de l'optimisme tràgic. Tràgic perquè era conscient de la creu, del patiment, del dolor de la gent. Però optimisme perquè volia ser optimista, perquè volia, malgrat tot, ser positiu. Si busquem una referència marxista, el Gramsci té una reflexió molt similar, no? El pessimisme de la intel·ligència, l'optimisme de la voluntat. Gramsci sempre és una referència important a tenir en compte. El pessimisme de la intel·ligència, perquè veus el que passa, però l'optimisme de la voluntat que pot transformar la realitat. Bé, i a tall d'epíleg i per acabar, el 27 de juny del 45, en el castell de Wildenstein, la Facultat de Filosofia de la Universitat de Freiburg, reunida als pocs alumnes que hi havia, feia 2 mesos que havia acabat la Segona Guerra Mundial, van escoltar un discurs, una ponència del Heidegger. És un home discutit, però que té moltes coses a dir i a ensenyar. I ell va dir: ser veritablement pobre significa no estar alliberat, és a dir, viure allunyat de la pròpia essència, viure allunyat d'allò que tu ets, de la teva essència. No sé, m'ha agradat acabar aquest pregó amb aquesta referència. Hi ha una pobresa que no és socioeconòmica, és la pobresa d'aquell que es deixa endur pel consumisme, per les modes, per allò que és fàcil, pel que diuen els populistes de torn, i s'allunya de si mateix, de ser la Maria, el Josep, el Jordi o el Marc, i ser-ho en plenitud. Jo crec que estem cridats com a cristians a viure la llibertat de ser nosaltres mateixos. Gràcies.